Cardedeu està de rebaixes. Hi ha botigues que han començat fent descomptes del 50%, mentre que d'altres han optat per fer les rebaixes de forma progressiva i en fan del 20%. Fem el 20% de tot. Llavors hi ha alguns productes que ja volem liquidar i fem el 50 o fiquem preus fixes com 5, 10. Buscar poder més coses, jaquetes, coses més cares que poder estar més barates o normalment és el que més es ven ara, jaquetes, bolsos, coses que la gent necessita, que s'espera. Diverses botigues ja han fet ofertes durant les últimes setmanes, tot i que no en tots els seus productes. Sí, des de principis de mes ja fèiem ofertes, ¿vale? llavors, clar, sempre hi ha ofertes de productes que creus que han de sortir ràpid, si no, se't queden aquí encallats fins l'any que ve i tampoc convé, saps? Bueno, hi ha una mica de tot variat, entre calçat, jerseis, anoracs, una mica de variat. Les botigues coincideixen en afrontar amb il·lusió i optimisme aquests dies de rebaixes.